Bueno, soc l'Anna Pujol, jo soc enginyera i professora universitària, actualment estic en dues o tres escoles universitàries col·laborant, però també soc la fundadora i en aquests moments la directora de la plataforma Som Dones, que és el punt de trobada online de les dones professionals de Catalunya. I, bueno, Som Dones és una plataforma oberta, on qualsevol dona pot entrar-hi. Llavors és un punt de trobada online, en principi per donar visibilitat des del punt de vista professional, completament professional, a totes les dones d'aquí de Catalunya, de l'àmbit que siguin, i després també, en certa manera, donar-los tota una sèrie de serveis que poden ser ofertes de feina, formacions, promocions, no?, perquè puguin avançar doncs, en el seu camí professional. Bueno, mira, jo al ser enginyera, al llarg de la meva carrera professional, com que estava en un món molt masculinitzat, doncs clar, m'he anat trobant doncs, alguns pics masclistes i, bueno, i a més una enginyera ho ha de demostrar cada dia i has de ser molt persistent, no?, perquè et creguin i perquè confiïn en tu. Llavors, a poc, ja fa uns quants anys, em vaig anar posant en associacions i en temes de dones, vale? Perquè m'interessava, fins i tot pel tema d'incentivar vocacions tècniques, i llavors em vaig donar compte doncs, que faltava doncs, com un lloc així online on les dones es poguessin trobar. I llavors vaig pensar, i també que fos útil una plataforma per trobar-se, però que amb diferents serveis i diferents, o sigui, diferents iniciatives doncs, que siguin útils. I llavors finalment, al ser professora de la Universitat Politècnica de Catalunya, la vaig proposar com un TFG, com un treball final de grau. Va sortir d'un projecte de final de carrera i la primera plataforma, perquè ara és completament diferent i s'ha tingut de reprogramar i tot, però la primera plataforma la van programar dos estudiants d'enginyeria telemàtica, una noia fent la part de programació i un noi fent la part de ciberseguretat. O sigui, va sortir d'un projecte així de final de carrera. Val, més que res perquè pensem que les dones necessiten eines per avançar professionalment. Llavors, per tant, a la plataforma, què és el que s'hi pot trobar? És molt important donar visibilitat a tot aquest talent femení que tenim aquí a casa nostra, aquí a Catalunya, i a més busquem aquesta proximitat, o sigui, de territori, en principi és d'àmbit nacional aquí a Catalunya. Llavors, hi podem trobar tres directoris, o sigui, les dones que vulguin es poden fer usuàries i després poden fer-se, si volen, un perfil d'experta. Per tant, tenim tres directoris, que són el directori de dones professionals o expertes, el directori d'empreses liderades per dones, que en aquest moment ja n'hi ha 80 inscrites, i després el directori d'associacions professionals de dones, no? Llavors, volem donar visibilitat a tot aquest talent que hi ha aquí en el nostre país, no? Perquè a la millor, doncs això, tant associacions com empreses com expertes que tenim molt a prop, i a la millor no sabem què és el que fan o qui són, no? En principi els directoris per donar visibilitat i després tota una sèrie de serveis. Llavors hi ha l'apartat d'ofertes de feina, que cada dia ens arriben ofertes de feina que anem publicant. És l'apartat que es mou més, perquè en aquests moments moltes empreses volen incorporar dones en els seus equips per fer equips més paritaris, val? I per tant és necessari incorporar doncs dones. Després hi ha un apartat de formacions, les pròpies expertes a vegades proposen doncs, formacions online o presencials, després hi ha el tema també de promocions, després hem començat amb entrevistes de dones referents, bueno, un chat per trobar-nos, per col·laborar, vale? Quan alguna dona diu és que necessito una gestoria o necessito, vale? Bueno, doncs per ajudar-nos també, no? Per tant, pretén ser una eina completament útil, o sigui, al servei de les dones professionals, no? Això costa, perquè clar, per exemple, amb el tema d'ofertes de feina, clar, la plataforma és un canal de comunicació. Ens arriben les ofertes, les dones les veuen i elles apliquen amb aquestes feines, no? Clar, no sabem al final si en aquests processos de selecció arriben, com si diguéssim, al final o si realment les ajudem o no, no?
Però sí que també amb les formacions i amb altres iniciatives, per exemple, també fem de tant en tant unes trobades de networking, llavors, amb aquestes trobades i tot, clar, intentem empoderar les dones, o sigui, primer de tot, les dones ens ho hem de creure. I si amb això ja, en certa manera, les ajudem una mica, jo penso que professionalment les estem ajudant. Però el tema de la bretxa és un tema molt estructural, molt sistèmic, i això jo crec que aquí calen la intervenció doncs, de governs i de polítiques molt més, o sigui, molt més agosarades i molt més fortes. No? Una plataforma com la nostra podem incidir d'una manera molt minsa, jo crec. Doncs precisament això, vale? El fet de que moltes dones s'ho han de creure. Val? Una cosa que hem constatat a la plataforma, per totes les dones que veiem que estan buscant feina i que volen millorar professionalment, perquè principalment el nostre target possiblement és de dones entre 30 i 55 anys, aquesta franja d'edat. Llavors, hi ha moltíssimes dones molt descontentes amb les seves feines, potser perquè estan molt jerarquitzades, a la millor gestionades o amb persones molt que estan dirigint l'empresa amb uns estereotips molt masculins, amb poca conciliació familiar, moltes no arriben o se senten una mica infravalorades dins de l'empresa, llavors hi ha moltes dones amb recerca, no?, de feina o que volen canviar o que estan buscant, que al final potser aquestes empreses les haurem de crear les pròpies dones amb una manera de fer molt més transversal. Val? Per tant, això sí que ho hem vist, no?, de que bueno, si més no, intentem ajudar o a les dones que volen fer aquest procés de canvi, però bueno, tenim una societat amb unes dones amb unes feines molt precaritzades, tot i estar molt ben formades aquestes dones, amb uns currículums espectaculars. No? Bueno, hauríem d'arribar-hi de dues maneres. La primera, a través de les xarxes, i potser les xarxes que utilitzen aquestes noies, no? Jo crec que, per exemple, actualment tant el TikTok com Instagram són dues xarxes socials doncs, que utilitzen molt la gent jove i potser, val? També potser amb convenis o amb programes des de la universitat, perquè aquestes noies que surten, doncs, en certa manera, les puguem ajudar d'alguna manera. Val? I després l'altra cosa és fer esdeveniments per a elles. Vale? Des de Som Dones i amb dues noies de pràctiques que tenim, bueno, per exemple, el mes passat, el mes de març, vam organitzar una trobada de talent jove femení. La veritat és que va anar força bé, però bueno, perquè el van organitzar elles, que són joves, i van saber trobar la manera, i van portar uns perfils van portar una influencer, una cantant d'Eufòria, vale? van portar a persones com a ponents que atreuen a la gent jove, per tant, bueno, buscar aquests referents que poden atreure a la gent jove i muntar, si fa falta, doncs, esdeveniments, trobades, iniciatives, i si ho difons a través de les xarxes, doncs, possiblement tindràs una resposta positiva i, per tant, a poc aniran coneixent aquestes eines o aquestes plataformes perquè s'hi vagin sumant. Bueno, organitzar esdeveniments de trobada, això, entrevistes a dones referents que vegin que en algun àmbit determinat professional, doncs n'hi ha. El tema de les enginyeres és fonamental, que les nenes i les noies, doncs, en certa manera, vegin aquests referents. No? Llavors, totes les iniciatives que puguem fer, vale? Els mitjans de comunicació, jo penso que és importantíssim, doncs, que a la televisió surtin anuncis, programes, que parlin de les dones, documentals, o sigui, tots els referents que puguem trobar, des de l'àmbit esportiu, des de l'àmbit professional, des de l'àmbit literari, jo penso que és fonamental. O sigui, això que s'ha negat tants anys, de que en els llibres de text no hi havia cap referent femení, no? No, ni cap científica, ni cap... Bueno, pues, tots aquests referents han de sortir. Llavors, jo crec que aquí hi ha una tasca, bueno, important, i això farà que amb tots aquests referents les dones ens anem empoderant, clar.
Clar, que aquí hi ha un tema d'educació de base, vale? I l'educació de base jo crec que també està molt a les famílies, o sigui, és un tema molt familiar, no? Llavors, doncs, clar, el model que els nens o els nanos veuen a casa seva ja és fonamental. Clar, si veuen que la mare ja és la que destina més hores a l'àmbit domèstic, i, vale? Bueno, pues, vale? O sigui, haurien de veure ja un model molt, molt equitatiu a casa. I a part també una cosa és a casa, els models que tenim, també la manera de com ens comuniquem i tot hauria de ser molt igualitària, vale? Perquè a vegades, bé, hi ha antics d'aquests que moltes vegades hi ha famílies que el pare ja, possiblement perquè a la millor potser té una feina més bona, té un sou més bo, doncs bueno, té una situació de poder més gran que la dona, no? I això no hauria de ser així. El tema també de les cures, o sigui, si hi ha un avi o hi ha alguna persona, doncs qui l'acompanya al metge, qui fa... Clar, si sempre aquestes tasques les fa sempre la mare, no? Doncs, bueno, clar, aquí estem perpetuant uns estereotips que no ens afavoreixen, no? Llavors, clar, hi ha un tema ja principal de base, familiar, domèstic, doncs que tot hauria d'anar més compartit, però després també l'educació, llavors, per tant, a les escoles, que jo penso que això ja s'està fent, a les escoles, no? De fer xerrades, de fer projectes, de fer iniciatives, per exemple, als instituts, jo tinc dos nens adolescents i em consta moltíssim que per algunes iniciatives que desenvolupen a l'institut, doncs tracten molt el tema de la igualtat de gènere, temes d'assetjament, temes de... Bueno, els treballen molt perquè se'n donin compte, no? I per tant, crear una societat, doncs, que la gent jove, si no és feminista, si més no que sigui igualitària, no? Que per tant, és molt important l'educació. Sí, malauradament, tant de bo poguéssim dir que sí, no? Que, a veure, s'està avançant, jo crec que sí, hi ha hagut d'uns anys cap aquí, doncs, el fet de que hagin sortit tots els casos d'abusos sexuals i moltes coses que abans, per exemple, les dones no s'atrevien a denunciar, afortunadament, avui en dia, aquests casos surten a la llum i, per tant, vale, jo crec que la societat cada vegada s'està conscienciant més de que hi ha segons quines coses que no es poden fer, vale? Com també amb temes de comunicació, com parlem, què diem, quins piropos diem, com ho diem, no? Per tant, jo crec que s'està avançant molt amb temes inclusius, també amb temes professionals, jo diria que també, però encara no m'ha arribat a la paritat, encara hi ha feines on una dona cobre un 20% més per la mateixa posició, moltes dones encara no arriben a càrrecs directius, cal veure els consells d'administració de les empreses, o sigui, aquí encara hi ha un camí per recórrer encara molt gran, sí, malauradament. Clar, és que els canvis, a veure, potser he notat amb algunes dones des del punt de vista personal que potser les hem ajudat d'alguna manera, vale? I que els hi ha canviat una mica la trajectòria professional, o que hem intentat, vale? Donar-los un cop de mà, no? Però més a títol personal per a algunes dones, però en quant a societat encara no. No crec que... Bueno, clar, la plataforma és molt joveneta, vale? Va sortir així de manera experimental quasi bé a finals de juny del 2021. Per tant, clar, en un any i mig, bueno, hem anat creixent i ens han anat coneixent, però bueno, encara jo crec que encara tenim molt camí a córrer i, per tant, bueno, tant de bo dintre d'un temps et pugui contestar amb aquesta pregunta i et pugui dir, mira, sí, hem aconseguit canviar alguna cosa a la societat, no? Però de moment encara, bé, passet a passet, i a veure si finalment es veuen els canvis.